Tots els gegantons de la ciutat, les danses més populars, les jornades castelleres i moltes altres tradicions barcelonines tenen a partir d'ara el seu espai a internet. Per primera vegada, de forma unificada, el web de Cultura Popular recull tot el patrimoni tradicional de la ciutat, mostrant-ne la seva riquesa i varietat. Dividits en categories, el visitant hi troba tots els àmbits festius. Pot accedir a la imatgeria festiva, com el bestiari, els gegants o els capgrossos, a les colles sardanistes o a la gastronomia més típica de la nostra cultura, amb receptes per a poder-la degustar. L'internauta també pot descobrir tota l'agenda d'activitats i conèixer les festes i tradicions dividides per districtes o per època de l'any. El web compta amb la col·laboració de les entitats i esdevé una eina que visualitza tots els actors implicats. Es pot navegar per les diverses colles, conèixer les cases de la festa i estar al dia de tota l'actualitat.